hem observat una millora en lo que és la mortalitat per malalties del cor. El seguiment d'aquests pacients també ha millorat considerablement. El que hem vist des de l'atenció primària és que el percentatge de pacients que porten un tractament correcte o que han aconseguit nivells de bon control del colesterol, en el cas de la cardiopatia isquèmica, ha millorat de forma sensible. En altres malalties de cor, com poden ser la insuficiència cardíaca o la fibril·lació auricular, tractaments adequats per a aquestes patologies, també hem vist que s'ha millorat considerablement en quant és l'estàndard de prescripció. Probablement això és perquè en aquest temps, gràcies a la història clínica informatitzada, hem pogut fer un millor registre tant del que és el diagnòstic com de la prescripció d'aquests pacients, això sobretot en els primers anys, però també gràcies a l'esforç dels professionals d'atenció primària de l'ICS, com són metges i infermeres. En l'any 2006, l'atenció als malalts amb malalties del cor, el seguiment d'aquests pacients, es va convertir en un objectiu estratègic de l'ICS. I això ha fet que es desenvolupessin eines encaminades a facilitar el seguiment i control d'aquests pacients. Una d'elles és la història clínica informatitzada. Ens ha permès fer un seguiment més acurat i personalitzat d'aquests pacients, però també ens ha permès una millor comunicació entre professionals i nivells assistencials. I ens ha permès obtenir informació sobre aquells pacients que tenien un pitjor control i per tal incidir d'una forma molt més directa en aquest tipus de pacients.